Durant els últims mesos, des que estem vivint en una pandèmia mundial, que no hem deixat de parlar ni un segon de la necessitat del descobriment de la vacuna del coronavirus. Oi que sí? I és que, de fet, podríem dir que tots els països miren cap a una mateixa direcció i que la gent del carrer parla del paper dels científics i dels investigadors i de la necessitat que aquests facin una bona feina. Però què és ser científic? I com es fa per poder ser un... I estem parlant d'un camí fàcil o d'un camí difícil? Jo, com a jove científica, porto fent-me aquesta pregunta des que vaig entrar a la universitat. Jo sóc biòloga i he estat vivint els últims anys, tres anys a Amsterdam, on he fet un Erasmus, he fet un màster i he, fet, i he estat treballant en diferents laboratoris fent recerca. Això m'ha donat l'oportunitat de poder conèixer la ciència des de diferents perspectives i de poder també conèixer amb molts investigadors professionals els quals m'han guiat en, el, en aquest camí que estic seguint. Així doncs, aprofitaré aquesta experiència personal per explicar-vos a vosaltres com està organitzat el món de la ciència, ja que crec que és una cosa que els estudiants com vosaltres molts cops desconeixen. Primer de tot, cal saber que un científic fa recerca. I fer recerca vol dir treballar una cosa autèntica i original. És a dir, treballar amb una idea que ningú mai abans ha treballat. A més, és important saber que per ser científic cal tenir molta motivació i molt interès. Interès per qualsevol cosa, ja sigui qüestionar-se per què encara no hi ha la cura pel càncer, qüestionar-se de què està fet l'univers o per què els humans no tenim la capacitat per volar. Qualsevol cosa és vàlida, però és el pas més important i el primer pas que s'ha de tenir. A partir d'aquí, com, tots els, com tots els mons laborals, hi ha moltíssimes vies que un pot agafar, però jo ara us explicaré la que és més típica. En aquest cas, el que s'ha de fer és fer una carrera universitària, una carrera científica i, posteriorment, fer un màster en una temàtica una mica més específica. Un cop tens aquestes dues formacions, ja pots entrar al que es diu fer un doctorat, un doctorat o un programa doctoral. Això representa que durant quatre anys formes part d'un projecte i durant, i durant el teu dia a dia fas una recerca i el que intentes és contrarrestar la teva hipòtesi, és a dir, verificar-la o negar-la. Si fas un doctorat en un hospital o a una universitat pública, aquest s'anomena doctorats acadèmics o de recerca bàsica. I, eh, i això el que necessita és l'obtenció d'una beca, que aquesta beca costa molts cops obtenir-la, però d'això ja en parlarem més tard. D'altra banda, també es poden fer el que s'anomenen doctorats industrials. Aquests doctorats es fan a empreses i estan finançats amb fons privats. Acostumen a tenir millors condicions, però tot i així segueixen, segueixen sent quatre anys de recerca amb un projecte i uns resultats a presentar. Bé, en tots dos casos, sigui un doctorat industrial o sigui un doctorat acadèmic, estem parlant d'un món molt competitiu. Per què? Primer de tot, perquè cal tenir un currículum excel·lent. Cal tenir molt bones notes i experiències professionals que es valorin molt per l'obtenció d'aquestes beques de les quals abans us parlava. D'altra banda, també és un, podem, podem dir que és un món molt competitiu perquè els científics, el seu èxit es mesura a base dels articles científics que aquests publiquen i això farà que tinguin un millor futur professional. Bé, doncs, fins aquí tot sembla lògic i coherent, oi no? que sí? Però què passa quan en aquest, quan aquest sistema tan complex falta el més important, els diners? Penseu que la ciència és molt cara. S'han de pagar instal·lacions, s'han de pagar aquestes màquines tan complexes que fem servir els científics, s'ha de pagar material i s'ha de pagar tots aquells científics que es passen el dia al laboratori fent recerca. I és que ens trobem en un problema global. Ens trobem en que hi ha una pressió persistent i constant de tot el món en haver de treure medicaments, en haver de trobar cures per malalties, etc. I això no concorda amb la poca, i això no concorda amb la poca inversió que hi ha en aquest sector. Malauradament, aquest, aquest problema està encara més accentuat a Espanya. Per exemplificar, us he posat alguns, alguns casos a la pantalla. Aquesta seria una notícia d'un investigador eh, d'Alzheimer que té 37 anys i que a dia d'avui cobra 900 euros treballant a jornada completa i, a més a més, havent de ser autònom i que porta molts anys lluitant perquè les seves condicions millorin. Un altre exemple seria una entrevista feta a Margarita Sales, un referent de la Ciència Espanya, de Xeple de Severo Ochoa, a qui quan se li pregunta si li concedieran un deseo per a la ciència espanyola, què pediria? Ella contesta, dinero. Ahora mismo es un desastre y es la única forma para dar valor a la ciència espanyola. I per últim, us he posat un retall d'un article publicat el 2014 des de la Universitat de Granada, en el que a l'apartat d'agraïments els autors diuen les dificultats econòmiques que han tingut per poder dur a terme tota la seva recerca i la clara contribució de l'estat espanyol en no, no ajudar en aquesta nova generació de científics. I com aquests, molts casos més. Bé, doncs, en resum, el pressupost per ciència i innovació a Espanya és molt menor comparat amb la mitjana europea. I això fa que els científics joves, com jo, sentim la pressió de marxar per tal que la nostra formació, els nostres esforços i el nostre coneixement se senti valorat. I és el que s'anomena la fuga de cerebros que tenim aquí al nostre país. Però bé, amb la intenció que aquesta xerrada no acabi tinguent un regús agradols, m'agradaria dir-vos uns últims punts. Primer de tot, que per ser científic cal treballar molt i dedicar-hi moltes hores per tal d'aguantar aquesta pressió que abans us, us comentava. Però clar, si ens, si ens parem a pensar i sabem que tot això que estem investigant ens agrada tant, no ens importa dedicar-hi tantes hores, oi que no? De fet, podríem trobar molts testimonis espanyols, de científics espanyols, que, que han triomfat fent ciència a Espanya, com seria el cas d'en Francisco Mojica, que és el descobridor de la tècnica CRISPR, que és el que és la considerada la tècnica del futur en la ciència, que va descobrir a Alicante, al sud d'Espanya, i, i que això l'ha portat a un èxit absolut en el món dels científics. A més a més, m'agradaria explicar-vos també que avui en dia, degut a la pandèmia mundial, molts països estan fent reformes en les seves propostes, com és el cas d'Espanya, amb, amb el Pla plan de Choque per a la Ciència i la Innovació, en la que en la que es diu que en els pròxims anys la inversió a l'estat espanyol en ciència serà fins i tot el doble d'aquests últims anys. I per acabar, m'agradaria explicar-vos també que els científics espanyols estem molt ben considerats arreu del món i que la ciència espanyola, tot i que, ten -tot i que tenim pocs recursos, està competint a nivells mundials. Moltes gràcies.